L'Ajuntament d'Igualada ha anunciat que cedirà l'edifici de l'antiga fàbrica de Punt a la cooperativa La Torreta per la construcció i gestió de 12 habitatges a preu assequible sota un model cooperatiu. La cessió serà de 75 anys i permetrà a la ciutat recuperar un edifici industrial i històric alhora que es dona resposta a una necessitat de la ciutadania, la d'accedir a un habitatge a preu assequible. Sabem que sí que hi haurà espai per 12 habitatges, que seran per 12 unitats efectives de convivència, que diguem que aquesta és la terminologia que emprem per entendre que el que passa dins dels pisos va més enllà de la idea estructurada tradicional de família, i llavors hi ha un espai d'espais compartits. Aquí a Igualada, en planta baixa, no es pot fer habitatge, i per tant, tota la planta baixa i tota la part soterrània seran espais compartits. Llavors sí que hem començat a tenir converses, no?, amb les persones que ara mateix formem part de La Torreta sobre quins usos volem donar en aquests espais compartits. Es tracta d'un edifici construït l'any 1950 i que forma part del catàleg arquitectònic de la Generalitat, situat al costat de la zona blanca d'aparcament de l'Avinguda Balmes. Aquest serà el primer projecte d'aquestes característiques que es fa a la ciutat i es preveu que les obres arrenquin al setembre de 2024 i els habitatges siguin una realitat l'any 2026. L'objectiu que teníem com a govern era en un edifici històric com la fàbrica de Punt, una fàbrica que està al catàleg arquitectònic de Catalunya i, per tant, de patrimoni arquitectònic de Catalunya, una fàbrica de principis del segle XX, que és modernista, del segon modernisme, que era més racional, més sobri, però que té una potència molt important, i el teníem doncs tancat, el teníem sense capacitat de donar-li un ús, i feliçment vàrem convindre amb les persones de La Torreta doncs de mirar de fer un projecte per a la gent, per a les persones, per omplir de vida una fàbrica abandonada de fa molts anys, on s'hi faran 12 habitatges, doncs, per les persones, i per tant que s'ocupi amb gent que necessiti doncs trobar un espai per fer el seu projecte vital. La cooperativa adjudicatària serà l'entitat encarregada de dur a terme el procés de construcció i finançament i també s'encarregarà de la gestió posterior dels habitatges durant la vigència del dret de superfície. El projecte compta amb una subvenció de 600.000 euros del programa europeu Next Generation per la transformació i rehabilitació sostenible d'edificis públics. La distribució final del projecte comptarà amb 12 habitatges, 6 pisos a cadascuna de les plantes primera i segona de l'edifici, mentre que a la planta baixa s'hi ubicaran espais comuns vinculats als habitatges. L'edifici també comptarà amb una planta soterrània.